Valencians, valencianes, girians i girianes, fallers i falleres, bona vesprada a tots. A punt de complir-se un any de la suspensió de falles 2020, de nou ens toca viure un març molt diferent. Sense despertades, sense fallers i falleres de cercavila, sense mascletades de migdia, sense discomòbils, ni activitats i per rematar, ni ofrena ni monuments que plantar i que cremar. La il·lusió i el sentiment faller l'hem de mantindre intacte per poder celebrar la nostra festa amb normalitat. Però per el que cal ara, haguem d'acceptar i comprendre que la salut està damunt de tot. Els valencians i fallers tenim la capacitat d'agafar forces. Estic orgullosa de ser. Fallers, falleres, gràcies per no abandonar, per amar una festa que ens necessita més que mai. Lluitim perquè la flama no s'apague mai. Unim forces i revivim la nostra festa, que se mereix suports i energia. Perquè en Llíria tenim ganes de festa i ganes de disfrutar de les nostres falles, vos dic que la flama fallera brillarà més que mai en tota la ciutat, que la nostra Setmana Gran arribarà i quan arribi hem d'estar tots per a celebrar-la. Avui des d'ací vull demanar-vos que no perdeu la il·lusió, que tingueu paciència, que prou te brindarem per estar junts de nou. I ballarem, cantarem, tornarem a fer paelles, bunyols i soparets i recuperarem l'ambient faller que tant ens caracteritza. Hem d'anar tots a una perquè sols així podrem continuar mostrant al món sencer que esta festa de llum, color, pólvora i música és única. Demostrem que les falles no estan sols un monument, les falles són un estat d'ànim, un sentiment a flor de pell. Prenem el poble de senyeres, que cada balcó es queda sense vestir. Prenem els carrers de colors, en els nostres escuts, que s'adona el poble de Llíria que estem en falles. Que tot el món sàpiga que seguint així, que ningú es va parar, perquè els valencians sabem renaixer de les cendres i contagiar al nostre entusiasme el món sencer. No deixeu les vostres blusons i mocadors a l'armari aquestes falles i que cada racó de Llíria s'escolte el nostre himne. Pareix que fue ahir quan feren el sopar de germanor i ens deixaren en la mel als llavis. Tratges regional, disfraces sense estrenar, ganes de sentir l'olor a pólvora, la música al carrer i l'ofrenda de tot cor a la nostra xeperudeta en un ram de flors, aroma de la nostra festa. Que totes aquestes ganes no s'apaguin. Aquestes falles virtuals es van a servir per a fer veure que Llíria és fallera, que esforç i il·lusió no hi ha ningú que els supere. Junts viurem una setmana única e inolvidable. En aquestes fetges tan senyalades i aquests moments tan difícils, hem d'estar units, més que mai, perquè la nostra festa es necessita. Junts aconseguirem que les falles tornen a ser el que eren, perquè la nostra festa és la millor festa del món. Junts unirem els nostres cors i eixirem als balcons per a cridar que ja estem en falles. Xiquetes, xiquetes, l'inici de la nostra festa s'ha vist afectat, però el que tindrem que esperar una miqueta per disfrutar els nostres casals. Nosaltres, els xiquets, som el futur. Som l'essència de la nostra festa. En aquesta situació hem après a fer coses de manera telemàtica. No va ser borreu de les falles, seguir units, és fer comissió, part molt important de la nostra festa valenciana. Quines ganes de lluir els tractes que amb tant amor i dedicació han confeccionat els indumentaristes. Posar-se els adreços i pintes que amb martell i cincell i molta paciència han fet els nostres ofebres. Fallers, estem agafant forces, no us canseu d'esperar. Quan arribi el moment de disfrutar al carrer, veurem la nostra recompensa. Vull que agrair i donar el suport en nom de tot l'Ajuntament de Llíria als col·lectius que estan patint de manera molt dramàtica aquesta situació de pandèmia. D'ahir el nostre recolzament en nom de tota la corporació de l'Ajuntament de Llíria, tantes músics, els floristes, els instrumentalistes, els artistes fallers, i que de segur que prompte podrem viure unes falles amb moltíssima intensitat i d'ací el nostre suport i recolzament. Diríem que és la crida de la nostàlgia, però també és la crida de l'esperança. Tots units en aquesta esperança
de que realment tornaran les falles al carrer, que podrem estar tots units en la festa i en l'adversitat, i units per a superar les adversitats, com diria el regidor de festes, units per a que molt pront tornem a tindre la festa més meravellosa dels valencians i de les valencianes al carrer, patrimoni immaterial de la humanitat, però que tots us tornem a disfrutar de nou amb total esperança les falles conforme sempre les hem viscut en total intensitat. Per tant, la crida de l'esperança que les falles tornaran molt pront al carrer. Vivirem les falles més boniques del món. Les disfrutarem molt més, tirarem petards, jugarem i ens emportarem amb la xocolata. Enguany es reinventem com xiquets i fallers que som, i això forma part de la nostra forma de ser. Ni una pandèmia pot apagar la flama de la passió per la nostra cultura i els nostres arrels. Eixa passió ens fa ser valencians. No necessitem eixir al carrer per a treure el nostre sentiment. Enguany hem après que des de casa tot és possible. Des d'ací us anime a seguir les xarxes socials i a participar en les activitats que s'aniran proposant. Tindrem molts més moments de diversió i germanor, perquè aquestes falles són diferents, però úniques, i anem a disfrutar-les com se mereixen. Sona jo, mamà Cinta, representants falleres de Llíria, en nom de tots volem fer un recordatori a totes les víctimes d'aquesta pandèmia i donar-li tot el nostre suport a les famílies que han i segueixen patint-lo tot. També donar les gràcies a tot el personal sanitari, a les forces i cossos de seguretat, a tot el personal de servicis essencials per el gran esforç que estem fent per eixir d'aquesta pandèmia. Març és el nostre mes. La flama de la passió per la nostra festa corre per les nostres venes. En aquests moments que estem vivint, no ens podem oblidar de tot el que els que els fallers puguen darrere. Un gran equip. Indumentaristes, orfebres, pirotècnics, perruqueres, floristes i, com no, els nostres artistes fallers, que ho estan passant molt mal i ens estan esperant ansiosos, com les nostres bandes de música, com no mencionar-les en Llíria, la ciutat de la música. Estic segura que molt prompte tornarem a gaudir de tots els seus treballs. Tots tornarem a gaudir junts com una gran família de les nostres festes i renaixerem com el ave fènix. Des d'ací, us anime a tot el món, fallers i no fallers, a gaudir i participar d'aquestes falles virtuals. Ja,